divulgació, el coneixement, que aquestes persones puguin estar en el dia a dia de la feina, de totes les coses. És un problema d'estat. Això té que fer-ho els governs. És una cosa que tenen que... Tantes coses han de fer els governs, però aquesta, que és molt important. És que el problema de la gent és que no ho coneixem. I quan no coneixes una cosa i no l'entens, i no l'estimes, o no la comprens, o no la valores, o no l'apoies. Però tot és, crec, per una falta de coneixement, no? D'entendre el que passa. A mi em sembla que hi ha encara una reticència i un problema, perquè jo no ho conec, a mi no m'ha arribat. Llavors és que vol dir que no és una cosa assumida i normal i ja que es tracti amb naturalitat. No ho és, no ho és, perquè si no jo ho tindria com una cosa natural, i no. El cine, fonamental, el teatre suposo que també, però no me'n recordo tant, no? Però el cine, moltíssim. Des de, que no, Forrest Gump, el que tu vulguis, vull dir, no? A mils de casos, i això explica, és una bona eina, no? Per ensenyar-te i que un es pugui apropar. I era una funció de Buero Vallejo, que jo feia de sorda. Jo vaig intentar informar-me el que vaig poder sobre la sordera, però bueno, quin grau, quin tipus. Llavors, clar, jo no ho sabia, era un personatge que era sordo i segurament no ho vam fer-ho rigorosament, no? Però jo vaig intentar ensenyar-ho al públic de la manera més veràs i més aproximant-se a la realitat, no? Què passa? Què els hi passa pel cap? Quins són els gestos? Quins són... Quina sensació tenen per dintre? Clar, és que és un món absolutament desconegut. No sabem res. Això s'hauria d'estar explicant a les escoles. Jo vaig veure una companyia d'actors amb diferents discapacitats, no? Jo per tant vaig veure allò i vaig veure una cosa diferent i em va sobtar molt i em va alegrar molt i hi havia una ingenuïtat fantàstica, a més que ho feien molt bé, però és que això té que tenir més apoio, suposo, no? Més conduït pels estaments, perquè tinguin més possibilitat de fer-ho, perquè serà més difícil per aquestes persones que per unes altres aixecar una obra de teatre. Amb Camus, que és un autor que adoro, i amb els meus nets. Amb l'Abril i el Max. Un tallat no, perquè ells no em poden vendre. Una xocolata. Molt bé.